L'any 1998, Víctor Grífols i Lucas, president del grup Grífols, va impulsar la creació de la fundació que avui porta el seu nom, amb l'objectiu de promoure la reflexió sobre l'ètica en les activitats relacionades amb la salut humana. La primera definició de la bioètica es va formular en el sentit més global de la supervivència de la humanitat a la Terra. Una crida a la responsabilitat de preservar el medi ambient, l'atmosfera i la biodiversitat. Però és en el camp de la recerca mèdica i de l'activitat assistencial on s'ha desenvolupat més, on es poden cercar pautes de conducta i respostes a dubtes ètics. La bioètica proposa un diàleg entre les diverses disciplines de la ciència i les humanitats que les ajudi a trobar solucions als possibles conflictes del seu dia a dia. La Fundació identifica problemàtiques d'interès general, genera espais de debat i fa tasques de difusió dirigides a un públic no especialitzat perquè la bioètica tracta qüestions d'interès social que tenen a veure amb la salut de les persones i que, per tant, interessen a tothom. El patronat de la Fundació és un patronat molt variat, hi ha gent que pertanyen a diferents disciplines i això permet que es puguin definir les activitats i les línies d'acció de la Fundació des de perspectives molt diverses i complementàries. Aquestes activitats s'integren en diversos àmbits. Debat i divulgació, formació i docència, premis i beques, publicacions. En l'àmbit del debat i la divulgació, s'organitzen activitats de dos tipus que tenen caire diferent. Conferències i jornades obertes a tot el públic interessat. La difusió es fa des de la Fundació, però també a través de les institucions o entitats que hi col·laboren. Seminaris temàtics. Són espais de debat, de petit format, que reuneixen experts en el tema a tractar. En tots els casos, l'objectiu és contrastar la visió científica amb consideracions més ètiques. Per això hi intervenen diverses disciplines per aportar punts de vista diferents que enriqueixin i ampliïn la mirada. Un exemple d'entre molts altres va ser la jornada sobre edició genètica, tema que està generant un intens debat ètic. Per una banda, els professionals veuen que serà una gran eina per avançar en la curació de malalties. Per l'altra, ja hi ha qui hi veu els fantasmes de la manipulació genètica interessada. Els darrers anys, la Fundació ha organitzat diversos cursos de bioètica a mida per a professionals de la salut, a petició d'algunes institucions. El 2015, en col·laboració amb la Universitat de Vic, es crea la Càtedra de Bioètica Fundació Grífols amb la intenció de canalitzar tota l'activitat docent i de recerca que du a terme la Fundació. En paral·lel, amb l'objectiu de donar a conèixer la bioètica entre la gent jove i fomentar la sensibilitat i la reflexió sobre les implicacions ètiques de la ciència a les generacions futures, ofereix tallers i activitats adreçades als alumnes i cursos per a professors de secundària. Es convoquen cada any beques per a professionals en suport a la recerca en bioètica. També cada any es concedeixen diversos premis per al sector educatiu i al sector audiovisual. 3 col·leccions editorials pròpies recullen els continguts dels temes tractats en les diferents activitats de l'àmbit de debat. Les ponències dels seminaris, conferències i altres activitats estan disponibles per al públic en forma de quaderns i llibres, tant físics com en format digital a través del web. La Fundació col·labora amb altres entitats o projectes sempre que impliqui també participació en els continguts de les iniciatives proposades. Bioètica, pont de diàleg entre les ciències i les humanitats. Fundació Víctor Grífols i Lucas. Des de 1998.